Bueno, soc l'Àlex Barco, soc l'encarregat de la classe de robòtica aquí al Col·legi Joan Roca. El que es pretén realment és els primers conceptes de programació i de muntatge de robots. I després el que fem és posar-los diferents reptes perquè ells pensin. I no hi ha idees dolentes, realment són sempre, totes les idees són vàlides i l'únic que faig és donar-los petits consells perquè ho puguin millorar els seus invents. Jo sóc Manel Ferrera, de primer de batxillerat de l'itinerari tecnològic i estic fent ara mateix robòtica, jo i els meus companys. I el que estem fent avui és un instrument, una taula de mescles, i estic ara mateix programant de què va això, o sigui, com ho farem. Tenim tres motors amb els quals, movent cadascun amb rodes com aquestes, variarem el que seria greus i aguts, i es fa la programació amb els programes que estem fent, que són el RoboMind i el LabVIEW. Aquí, segons s'executa, hi ha on es guarden tots els codis de programació. I aquí tenim tres ports i un connector USB. Aquest connector va a l'ordinador i és amb el qual s'envien les dates del programa. Mi nombre es Camilo Fierro, estoy en primero de bachillerato C. Aquí estamos haciendo para aguantar el procesador. Per tant, ara estem intentant fer una estructura amb peces de Lego perquè els quatre pulsadors puguin aguantar-se quan nosaltres l'utilitzem. Aquí sortiran peces en recta que puguin aguantar els quatre pulsadors que es vagin movent durant tot l'instrument. Jo sóc Oriol Marón de Torregrossa, de l'Ingenieria C, de l'Itinerari Tecnològic. I un cop estigui tot connectat i ja és per funcionar, s'encén i s'executa el programa i es veu si s'ha fet bé, o sigui, si s'ha de corregir alguna cosa, això prova i error.